Realment estem a prop de que la plaça Major d'Olot es quedi petita. Són 8 anys d'una idea que era per intentar donar a conèixer un petit comerç al barri vell. Crec que el que preteníem ho hem aconseguit. La festa com a tal s'ha consolidat, fins i tot els anys que ha perillat per la pluja l'hem mantingut, fins i tot quan ens ha costat econòmicament de poder afrontar el cost de la xocolata, entre tots i totes hi heu col·laborat i hem aconseguit que aquesta festa realment no sigui ni meva, ni del cacau, ni de ningú, sinó que sigui un patrimoni ja d'Olot, del barri vell i de tota la comarca. El dia d'avui, per mi, el dilluns de Pasqua, és un dels dies més importants de l'any. És un dels dies més importants de l'any perquè la mona, com a tal, el fet de trobar-nos els padrins i les padrines, o els que no en tinguin, és igual, és una excusa per trobar-nos a nivell familiar, per reconèixer-nos els uns amb els altres i per fer un acte de germanor. I això és totalment necessari en un món ple d'injustícies, ple de problemes, ple de maldecaps. Intentaré anar ràpid i no enrotllar-me gaire, que la meva mare ja m'ho diu, el meu pare també m'ho diu sempre, i ja vaig tard. I finalment, el que sí que vull fer esment és, per un cantó, el motiu d'enguany, que és el fet del gegant d'Olot. Per mi ja no és només el gegant d'Olot com a símbol, com un símbol local, pur i dur, sinó que és una qüestió també d'ofici i és una qüestió familiar. Estem parlant d'un personatge que coincideix que era el meu rebesavi, estem parlant d'un personatge que era pastisser. Reivindico aquest ofici perquè és el meu, però entenc que tots els oficis, siguin els que siguin, fets amb orgull, fets amb estima, fets amb ganes, són oficis totalment necessaris, totalment vàlids i totalment reivindicables. Jo ho faig en el meu perquè és el que m'ha tocat. I em semblaria molt bé, i entenc molt bé, quan cada una i cada un de vosaltres reivindiqueu el vostre. Perquè no hi ha res millor que treballar del que un o una li agrada. Finalment, un altre dels motius importants d'enguany doncs era un homenatge a dues persones. Per un cantó, una persona que és la primera vegada que està a la trencada de mona, que és la meva mare. Els altres anys, la Carmina Callís ha estat embolicant mones a la pastisseria i no li ha permès estar aquí. Ara que s'ha jubilat, crec que és tot un homenatge i que és el moment de que la trenqui. I una altra persona molt especial, com és la Rosa. La Rosa és reconeguda com a escultora a nivell internacional. Per mi és un plaer que un petit i humil detall d'escultura totalment efímer i fugisser, perquè això és escultura efímera, perquè no es manté el temps, pugui ser trencada per una persona que fa tants i tants temps i tants anys que es dedica a això. Finalment, i acabo, agraïments. Vull agrair a Miquel Alari. A Miquel Alari m'ha ajudat a fer el gegant. No l'he fet jo, l'he fet jo i en Miquel, i l'heu fet totes vosaltres, ajudant-nos amb el material. Vull agrair a l'Associació de Veïns i Propietaris del Nucli Antic per estar dia a dia defensant un barri que necessita els carrers vius més que mai. Vull agrair la Greda, com a associació cultural, que no para de fer actes i activitats arreu de la comarca. Vull agrair-vos a tots i a totes vosaltres que esteu aquí. I com a últim detall incís, una característica tècnica. En el moment que trenquem, passarem ordenadament per aquí. No patiu, que hi ha mona per tots i per totes. No vull que hi hagin espentes, no vull que hi hagin... Sí, tranquil·lament, eh? Hi ha xocolata per tots i totes, la repartirem, que es tracta de compartir. Passem a poc per aquí, la recollim i llavors sortim. I l'última cosa és un sublema d'enguany. Cada any sempre em preparo una sorpresa. Hi ha un sublema d'aquest any, com a 8a trencada de mona, que diu, fem barri vell, engegant Olot. Engegant Olot, fent barri vell, per mi, és la línia fonamental perquè aquesta ciutat o aquest poble tiri endavant.
Tenim un barri vell degradat, tenim un carrer que funciona comercialment, que és aquest, tenim un carrer dels Sastres mort, tenim un carrer Bellaire mort, tenim un poble que si no recupera aquest barri, això no tira endavant, ja podem plegar. Si no recuperem aquests carrers, això no tira endavant. Per això, com a idea, jo un dia en una assemblea vaig proposar, i ho proposo aquí ara, càrrecs electes, algú de l'equip de govern, si és que hi ha algú, regidors, regidores, que veig que n'hi ha alguns per aquí i algunes, persones a títol individual, qui es vegi capaç d'intentar portar alguna cosa per aquest poble, per aquesta ciutat, i tirar això endavant, els convoco el dia 8 d'abril, aquest divendres vinent, no l'altre, a 7:45 del vespre, els catòlics. M'és igual que sigueu blaus, que sigueu vermells, que sigueu grocs, que sigueu daltònics, que sigueu taronges o sigueu liles. Això és transversal, és de poble, és de ciutat, és de barri. O tirem això endavant o ens anem a pastar fang. El dia 8, a 7:45 del vespre, qui vulgui tirar això endavant, està convocada al Catòlics, tots i totes podem aportar i podem ajudar que aquesta inòpia que alguns i algunes tenen, entre tots i totes ho farem tot. Primer de tot parlarà la Rosa. No puc dir gaire res a tot el que ha dit en Lluís. Penso que sí que una cosa tinc de dir, és que són una molt bona gent. Jo els he conegut en uns moments molt difícils de la meva vida, ell i molts dels seus companys, tota la gent del Cacau, per mi han sigut una gent molt important. En el precís moment que en Xavier va deixar d'existir, ells automàticament tots em van venir a dir que qualsevol cosa que jo necessités, que em tenien al seu costat. Llavors, per mi això és molt important. Al cap de pocs dies ell em va fer l'honra de dir-me: Rosa, jo voldria que aquest any trenquessis el gegant, perquè en Xavier va estar molt vinculat, i el seu pare, amb els gegants. És cert, en Xavier quan sentia els gegants o quan els veia ja se'ls sentia molt seus. Llavors em sembla que és combrega junt això, i jo vaig dir que sí, i amb molt gust, i jo els hi agraeixo moltíssim, i penso que públicament ho tinc de dir, que ho repeteixo. Moltes gràcies. Fa un any de la meva jubilació, per qüestions de salut, ja que no per edat, no feu comptes, eh? El Lluís va proposar-me de trencar la mona d'enguany amb gran il·lusió per part meva. I amb respecte, ara que estic al mig d'aquest cacau, intentant sortir-me'n tan bé com pugui. És un gran orgull poder trencar el nostre gegant, sí, nostre i una miqueta més meva, ja que el seu rostre és el del meu besavi, el qual forma part de la nostra estimada faràndula. Vull agrair als qui estimo i m'estimen per ser l'essència de la meva vida, els qui per salut no han pogut venir, però hi sou ben presents, i a tots els que romanen al cor i en el record, a tots els que ens acompanyeu avui aquí a la plaça Major, familiars i amics, gràcies, moltes gràcies. Sense vosaltres aquesta festa no tindria sentit. Finalment, vull que disfruteu d'aquest dia irrepetible, tal i com jo penso fer-ho. Que gaudiu del dia de la mona, amb salut i alegria. Visca el cacau! Visca!